sobretot, dir-vos que m'agradaria ser aquí. M'agradaria perquè Budapest és una ciutat d'on sempre he tingut molt bons records i on sempre m'ho he passat molt bé, però no hi sóc. Sóc a Barcelona, i com sabeu estem confinats. Curiosament, la novel·la de què us he de parlar, L'aniversari, és per un d'aquells atzars de la vida, una novel·la on hi ha un gran confinament, un petit confinament, més ben dit. Qui es confina són només dues persones, afortunadament per la humanitat. És una parella adulta, una parella que porta molts anys convivint, una parella que té fills grans i que ha decidit deixar de parlar i inaugurar una etapa de silenci. En primer lloc, perquè deixar de parlar és una gran fórmula per no barallar-se i per no discutir. Després també perquè probablement cal estalviar les paraules i cal dosificar-les més en aquests temps d'excessos que vivim. I en aquesta situació és tant quan, de sobte, ell, naturalment a través d'un missatge escrit, li proposa una celebració. Li proposa fer una excursió per celebrar una cosa que ella no aconsegueix esbrinar, és a dir, ella no té ni idea de què és el que se celebra perquè no li sona que hi hagi cap efemèride a la vista. Però accepta, surten de Barcelona, pugen a la muntanya, es desvien per una pista i ella acabarà parant el cotxe en una clariana d'un bosc al costat d'un torrent, on passaran molta estona tancats. És doncs un confinament una mica inesperat, sobretot per ella, i en aquesta conversa que tindran a dintre el cotxe, ell li donarà un regal, una capsa que conté el regal de celebració. I a partir d'aquí, a partir d'aquest fet, es desplega tota una vida o diverses vides que s'entrecreuen. Aquí hi ha l'enigma i, per tant, doncs, no el revelaré. Però, curiosament, sí que diré que l'origen d'aquesta novel·la és una petita peça de teatre que em van encarregar al Festival Grec, que és un festival de teatre que es fa cada estiu a Barcelona, com molts potser sabeu. I el que jo vaig escriure primer va ser aquest moment, aquesta escena, aquesta situació del regal. El que després em va quedar són les ganes d'esbrinar no precisament què passaria després del regal, com acabaria la cosa, sinó que precisament el que a mi em va estimular era saber d'on venia aquella relació, què havia passat amb aquella parella i quines eren les claus del passat que els havien portat a una situació tan singular. És d'aquí, doncs, d'on va sortir L'aniversari. I és cert, doncs, que és una novel·la, diguéssim, amb un cert misteri, i això, doncs, s'ha comentat sobre aquest llibre més que altres aspectes, però em penso jo que és també una reflexió sobre la incertesa, sobre les dificultats que tenim per suportar-la, però també sobre el desig i l'avidesa que tenim de vegades de tenir-la a prop, la incertesa. És també un llibre sobre els regals que poden ser un tòxic, però que també poden ser un fàrmac salvador. I és sobretot, penso, una reivindicació de la ficció i de la importància i del lloc que ocupa la ficció
que sempre ha de ser un lloc potent i saludable a les nostres vides. Dit això, no afegiré res més, només xoc estengit, xoc serengit, i la primera paraula que em va ensenyar la meva traductora a l'hongarès, la meva estimada Cristina Nemes, que va ser Olaleix. Olaleix per tots, que és una cosa que ara està prohibida, per cert, però que necessitem i necessitarem sempre.